Parlem amb Ignasi Pujades, president de la Fundació Enllaç. Es tracta d'una entitat nascuda el 2008 per abordar la problemàtica específica de les persones LGTB en situació de vulnerabilitat i dependència des d'una forma transversal i en xarxa amb la resta del moviment. Pujades ens explica els diferents projectes de present i de futur de la Fundació. Explica'm com va néixer la Fundació Enllaç i quins són els objectius que té. Vull dir, quins són, igual, diguem d'alguna manera, també els precedents i a partir d'ahí com s'ha començat a treballar en el que seria la Fundació Enllaç. Molt bé. Bueno, jo penso que el naixement de la Fundació Enllaç s'ha d'inquibir en tot el procés del moviment de reivindicació de l'homosexualitat. Llavors no ha nascut així com un bolet de repent, sinó fruit d'un procés de reflexió i també jo diria de dialèctica, de progrés del fet històric d'aquesta reivindicació. No? Llavors jo per donar-li una entrada al tema, jo diria que primer va haver una etapa que era directament reivindicativa, que era reivindicar el fet de la normalitat de l'homosexualitat, i això ho va representar, si volem posar un nom, al FAC, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya. Després ja va haver una segona etapa, que va coincidir en el temps, però que d'idees té finalitats una mica diferents, que seria ja no tant l'etapa reivindicativa com l'etapa de crear centres de trobada i d'amistat, i això ho podia representar el Casal Landa. Llavors, la tercera etapa, ja no, aquests dos serien associacions, en canvi, nosaltres ja som fundació. I fundació vol dir que és una institució que no busca directament la trobada dels socis, perquè per començar no n'hi ha, sinó crear serveis. Llavors, per crear serveis, és una fundació que té uns patrons, que han posat uns diners per fundar i per crear la fundació i per poder oferir aquests serveis. Per tant, s'ha de donar tota aquesta visió de conjunt. Quins serveis seria o quines necessitats vol cobrir la fundació? Quines són les necessitats que heu detectat i quin és el focus de treball clar. Que teniu? Aviam, la Fundació Enllaç es va fundar sobretot per donar suport a les persones grans. Ara, també hem d'evitar caure només en les persones grans. Ho hem de dir més genèric i hem de dir a les persones dependents. És a dir, a tota persona que no té autonomia personal per fer la seva pròpia vida, les seves pròpies coses. I també un tercer segment, per tant, aquestes segones agafen grans, mitjans i petits, si són dependents, si són, no tenen autonomia. I llavors, tercer, sobretot a la gent que viu amb molta solitud. Que això en el món gai, lesbià i transsexual és molt sovint que passi, perquè molta gent viu sola del tot. Llavors, una de les finalitats de la Fundació Enllaç és donar acompanyament, donar suport a aquesta gent amb solitud. S'havia trobat, per exemple, en els serveis d'atenció a la gent que té dependència algun cas o alguna situació de LGTB-fòbia o es vol abordar precisament això de cara a serveis socials? Clar. Jo penso que és molt important, perquè tot i que crec que hem fet un canvi immens des dels anys 70 fins al dia d'avui, i potser el moment culminant és el dia que el Zapatero, el president, va donar legalitat per reconèixer legalment el fet homosexual, tot i que això ha passat així, però de fet continua havent molta gent que encara té, ni que sigui la nova etapa, la nova generació, per inèrcia té tics o inclús inclinacions homofòbiques. Perquè, clar, l'homosexualitat està aparentment molt renyida amb l'heterosexualitat, quan no és més que una diversitat d'orientació sexual. Llavors, atacar i anar contra aquestes homofòbies que encara estan presents, doncs, evidentment, és una de les finalitats. I té importància. Quines actuacions o quins materials, a vista la web que feu formació, que feu els serveis d'assessorament, quins són els serveis que esteu concretant o quins són també els que preveieu de cara al futur, quan aneu creixent? Bueno, serveis, diguem, hi hauria, diguem, un, que seria la finalitat última de la Fundació, que és el servei als usuaris, és a dir, aquella gent que ve aquí i que ens demana el seu suport perquè ja és gran, o perquè té una dependència, o viu amb una excessiva solitud. Llavors, atendre en aquests casos i acompanyar-los inicialment, donant-los idees de què és el que poden fer i què és el que han de fer,
i després, si cal, també anar-los a visitar les cases i acompanyar-los en el seu propi lloc, si no tenen més capacitat de moviments, doncs és una de les finalitats. Una altra dels serveis o obres que fem, que també té moltíssima importància, és cursos de formació per a sanitaris, per a gent que es dedica a la sanitat, per a gent que es dedica a l'educació, per a gent que es dedica a tenir relació amb tercers perquè no inoculin cap esperit homofòbic. Al contrari, que creïn una societat plural, diversa, de respecte als uns als altres. Cursos de formació doncs, també en fem bastants. I uns altres seria crear convenis amb entitats, diguem, del món gai, lesbià i transsexual, per establir una relació permanent amb ells, no? Per exemple, l'hem fet amb la Casa d'Holanda, ara l'hem fet amb un de residències, ho volem fer amb gent de diversos àmbits, no? Heu detectat que en els serveis socials d'atenció a gent amb dependència hi ha hagut o bé LGTB-fòbia o bé necessitat de tindre recursos a l'hora d'abordar la diversitat sexual? Home, jo no sé si sóc el més adequat per respondre amb molta precisió això, però genèricament sí, perquè si no haguéssim detectat això no existiríem. Per tant, això és el que combatim i per això existim. Per tant, ara, jo també crec que hi ha uns progressos, perquè com deia abans, des del moment que s'ha legalitzat, jo crec que és molt diferent, per exemple, viure aquí a Catalunya que viure inclús a França, que encara fan baralles per l'homosexualitat. Diu, però on van aquests, que es creuen tan moderns i que estan amb aquella cosa tan avançada, però encara hi ha gent que ataca l'homosexualitat, no? En canvi aquí, realment a Catalunya i també a Espanya, doncs és una cosa que jo diria que està molt assumida. Almenys jo la tinc molt assumida i si no m'haguessin ajudat des de fora, igual encara estaria sortint de l'armari, que deien. Si vols comentar també els materials que heu fet des d'aquí, des de la Fundació, o algun dels cursos de formació que heu promogut des d'aquí, des de la Fundació, explicar una mica més àmpliament en què consistirien o a quin públic va adreçar. Clar. Bueno, tenim alguns textos impresos, per exemple, eines per preveure el teu futur. Què vol dir això? És a dir, aviam, nosaltres hem de preveure el futur quan encara hi som a temps, perquè ja si hem perdut facultats, perquè mentalment o físicament ja estem inhabilitats, no preveurem res. Llavors, crear aquesta inquietud perquè la gent plantegi el seu futur ja amb documents, si pot ser legals, davant notari, per tal que quan arribi el moment no estiguin desemparats, doncs és una de les nostres finalitats. Llavors, la Fundació què? La Fundació hauria de tenir, sempre que això ha de ser legalment de notari i tal, la representació en cas d'incapacitat de l'usuari, és a dir, de la persona que està en mala situació. Ara, com que això és una cosa que pot tenir moltes implicacions a nivell legal, de testament vital, de documents de les últimes voluntats, etc., tot això convé que la persona que confia en la Fundació pues, ho faci també davant notari i que digui, en cas d'incapacitat, vull que la meva representant sigui la Fundació Enllaç. Després també abans has comentat, i arran dels dos serveis que dona la Fundació, que una de les coses que també es vol abordar són les persones en situació de solitud. Sí. Seria preguntar-te per què hi ha diguem, aquesta especificitat o per què aquesta situació es produiria i també he vist que hi ha serveis d'atenció personalitzada i d'acompanyament i després d'assessorament legal. Explica'ns una mica també aquest àmbit. Bueno, són dues coses diferents. L'última és l'última i els altres són un bloc. És a dir, aviam, la situació de solitud a mi em sembla que és bastant clar perquè, senzillament, en principi la majoria no tenim descendència. I sembla que no, jo tinc bastants germans i descendència i veig pues, que en cas de... Per exemple, ara tinc un cunyat que està molt malalt, però té la dona, té els fills, que el van a veure, els nets, i no cal dir els germans, els cunyats, etc. No? És a dir, hi ha tot un embolcall familiar que jo penso, home, jo el tindré quan em toqui, home, suposo que per amistat sí, i tindré també els mateixos germans i tal, però no tindré ni fills ni nets. Ni... Llavors jo crec que la solitud en gran part és força inherent a la realitat homosexual, tant si ets un gai, com si és una lesbiana, com si és un transsexual, és a dir, perquè en realitat, perquè inclús la parella,
Jo, per exemple, estic casat. Jo estic casat amb un home, lògicament, amb Miquel, en Miquel Prat. Llavors, a mi em sabria molt de greu de molestar-lo molt amb ell en el moment que a mi em manquessin les qualitats o les habilitats. Per tant, en certa manera, clar que ell segurament ho voldria fer, i no segurament, segur, però jo no ho voldria. És a dir, diria, no, tu, Miquel, estigues tranquil, i que sigui la Fundació Enllaç que velli per totes les necessitats. Ara que tu ho vellis i ho vigilis i tot això, no cal ni dir-ho, però la feina quotidiana és la Fundació. I la Fundació tampoc ho faria ella directament, sinó que ho derivaria cap als serveis socials que tenen aquella especificitat. Per exemple, si necessita malaltia, doncs els serveis de sanitat, si està malalt, doncs serveis de sanitat. Si necessita fer un document jurídic, el seria legal, etc. També ho fa per derivació. Però vull dir, jo crec que el factor de la solitud, jo crec que el fet que no hi hagi de sentència, potser li dono bastanta, o potser massa importància, potser perquè ara ho estic vivint a nivell familiar d'un cunyat meu, li dono molta importància. Perquè realment jo que havia anat a veure el meu cunyat allà a l'hospital, sempre hi he trobat una filla, un fill, o vull dir, clar, i dic, ostres, això és molt maco, no? En funció del que acabes de dir-nos, també m'agradaria tornar a incidir en el tema de tenir un servei d'atenció personalitzada d'acompanyament. Suposo que faria una mica aquesta funció d'acompanyament en cas de solitud, però no sé si tindria també altres funcions o altres... Bé, no en cas de solitud, aviam, aquí nosaltres no tenim recursos limitats. Tot i que cada patró va posar 6.000 euros en el moment de la fundació, o quan un esdevé patró encara ha de fer, bueno, té que fer una donació de 6.000 euros, a banda d'això, no tenim massa recursos, perquè això ni es paga una quantitat mensual, només el qui ho vol, no? Llavors, el no tenir recursos... fem el que bonament podem, no? No, d'alguna manera seria perquè m'explicaràs aquest servei d'assessorament, quins serveis ofereix, clar, quins llavors, casos tracta clar, o aborda... Clar, jo el que volia dir és que realment, degut a la manca de recursos, però ja tenint els que tenim, hem pogut contractar de forma fixa dues persones, una que fa de secretària, que és la Paz Montalbán, i una altra que és el treballador social, que és el Javier Irujo, i el treballador social és el que vetlla per tots els casos d'usuaris. Però també la secretària, que és la que està a recepció, és la primera que rep la demanda. Perquè quan arriba una persona aquí diu, bueno, jo estic en aquesta situació, què he de fer? Ella ha de saber cap a on encarrila a les persones. Llavors, segons l'encarrilament, ja, i segons el servei que requereix cada persona, el treballador social, que és una persona contractada a certes hores de la setmana, igual que la Paz, doncs ja fan la feina. I ara ja també estem parlant amb una persona que serà el coordinador general, perquè que també serà persona contractada unes hores a la setmana, tres dies a la setmana, tres tardes, perquè els que la van fundar tots són voluntaris. Llavors, escolta, cada dimecres d'un món ens reunim des de fa doncs, potser 3 o 4 o 5 anys des que es va fundar la Fundació, ja jurídicament, i abans ens reuníem per preparar la creació de la Fundació. No? Ho fem voluntàriament, per tant, cada vegada hem de tendir cap a la professionalització, és a dir, que sigui gent contractada, que generi recursos i que, per tant, això sigui realment un servei molt també sòlid. També hi ha algun servei destinat a transsexuals. Explica'ns una mica també en què consistiria. És un servei, diguem, de suport. I, bueno, si una mica explica'm aquest servei... Hetero o transsexual? De transsexual. Transsexual. Igual que lesbianes o gais, aquí tots som iguals. Llavors, un pot ser transsexual derivant de dona a home o a l'inversa, d'home a dona. Llavors, jo diria que, no, jo diria, tenim gent, no és que siguin patrons, però que són voluntaris, perquè aquí tenim, no he parlat de voluntariat també, no? Però que estan aquí treballant i que són les dues modalitats. Ara nosaltres no preguntem, vull dir, és que això és una cosa que ja hem de superar, ningú ha de preguntar quina orientació sexual té ni amb qui dorm, no? Quina tasca, quin paper té el voluntariat en el que és la Fundació? Bueno, aquí, llavors, aquí ve el tema del voluntariat, que és molt important i que esperem que, ara, professionalitzant també la direcció, i no només depèn de nosaltres, el comitè directiu, que de fet és un comitè polític, doncs hi haurà la possibilitat de que realment el voluntariat vagi adquirint cada vegada més nombre de persones, més especificacions
més especialitzacions de les tasques que fan, de tal manera que sigui com un batalló de persones dividides per divisions i cada un treballant per una feina, no? Per tant, ara, tot això, anem fent el que podem, anem creixent i el demà serà molt millor que avui, i avui és molt millor que ahir, no? Després també, bueno, abans has comentat que es signaven convenis, o es buscava també signar convenis amb entitats, més o menys quin seria l'objectiu d'aquests convenis, o sigui, crear xarxa o donar a conèixer la Fundació. Explica'm una mica també en quines entitats he pogut establir convenis. I bueno, és a dir, el que es va és que la gent se senti membre també de la Fundació, no la gent, les entitats, al parlar de convenis, perquè els convenis són només amb les entitats. Llavors és molt important, perquè llavors hi ha societats, o sigui, coses recíproques, és a dir, que si tu anuncies aquella entitat en la teva web i en els teus mails, ells també han d'anunciar la Fundació Enllaç, no? Per exemple, avui em mirava la revista Infogai, hi ha tota una pàgina dedicada a la Fundació Enllaç, hi ha un article que ha estat molt ben fet, després hi ha un anunci amb el logotip de la Fundació. Llavors, clar, són coses ja estables. Per exemple, també sortíem a la revista Nois, però ara diuen que pleguen, no sé, però ens arriba la notícia de que no continuarà, però Infogai en principi sí. I nosaltres tenim, per exemple, una pàgina i si convé doncs paguem anuncis, vull dir, fent intercanvis. Per tant, el que va és a crear aquesta relació, per això li diem conveni d'amistat i cooperació de la Fundació Enllaç amb qui sigui. I el primer que com em feia, et dic, era el Casal Landa. Per què? Perquè de fet, i ara aquí si vols t'explico una mica l'origen de la Fundació, de fet jo diria que la Fundació Enllaç va néixer d'una reunió del Casal Landa, al Casal Landa, on es parlava que es podia fer, de més del que estàvem, allò és una associació de trobada i d'amistat, però van dir, bueno, potser per finançar el Casal Landa, doncs potser que fem una fundació que tindria més aquestes finalitats. Però llavors els que ens vam dir, d'acord, fem-ho, llavors quan ja vam començar a plantejar-nos, diguem, doncs com ho fem, van dir, bueno, el primer que hem de fer és sortir només d'una entitat i fer aquests serveis transversals, és a dir, que neixin cap a totes les altres entitats. Això va cabrejar, amb perdó la paraula, una mica a uns quants de la Casal Landa, però la immensa majoria ho va trobar perfecte, i ara doncs, treballem amb tothom, perquè nosaltres tenim el servei de tot el moviment gai, lesbia i transsexual, no? I bisexual. I després, en darrer lloc, seria preguntar-te, la gent que estigui veient l'entrevista, com pot col·laborar amb la Fundació? Quines són les opcions que té per col·laborar? La primera i més immediata és fer-se voluntari, perquè llavors si es fa voluntari, perquè realment vol dedicar un temps de la seva vida, del seu cap i de les seves mans i de la seva feina a la Fundació, doncs ha de venir aquí i dir, bueno, jo voldria ser voluntari. Ah, i tu quina especialitat tens? Tu treballes, ets mestre o ets infermera? O ets... I llavors, segons l'especialitat, és qüestió de potenciar aquella part en l'acció que pot desenvolupar, no? I per tant, vull dir, la gent el primer que podria fer és venir aquí i fer-se voluntària.